Hi ha molt la idea aquesta a mi m'és igual el que tingui jo a l'empresa, a mi m'és igual quina gent tingui, a mi m'és igual quin vingui, la meva plantilla està composta de gent a la que no li preguntaré res, però si no anomenem el que està passant, o sigui, si no anem directament a buscar de quins grups socials són aquestes persones, si no anomenem de quines persones estem intentant protegir, quines persones estem donant espai perquè puguin desenvolupar-se de forma lliure, no arribarem mai a entendre si el que estem creant és un espai o no segur. En el moment en què deixem d'enfocar-nos realment en aquesta visió interseccional, en aquesta visió realment completa de voler anar fins a l'arrel del problema, no podrem arribar mai a gestionar la diversitat perquè no sabrem que la tenim. La interseccionalitat és un concepte que surt de l'obra de la teòrica Kimberlé Crenshaw, que és una de les màximes exponents del feminisme negre, i és un concepte que fa referència a com les opressions i els privilegis, però sobretot les opressions que provenen de diferents eixos socials s'uneixen en una sola persona per generar una violència concreta, unes experiències concretes, una visió del món concreta que estarà sempre mediada per quins grups socials en formes tu part. Que això és impossible no aplicar-ho a l'àmbit del turisme com a qualsevol altre àmbit perquè al final totes les persones estem atrevessades per tots aquests eixos d'opressió. Si deixem de fixar-nos en el gènere, si deixem de fixar-nos en la raça, en l'edat, en les capacitats, veurem que el món en el que estem vivint és fals, perquè totes aquestes persones realment hi som, hi són i cal tenir-les en compte. El pinkwashing és, en català li anomenem un rentat de cara i en aquest cas un rentat de cara rosa. Què vol dir? Els rentats de cara són les estratègies que fan servir empreses, institucions, governs, etc. per netejar la seva imatge en alguna cosa que no estan fent del tot bé a través d'algun mecanisme. Tenim, per exemple, el greenwashing que fa referència a temes mediambientals, tenim el purplewashing que fa referència a les dones i tenim el pinkwashing, el rentat de cara rosa, que fa referència al col·lectiu LGTB. Doncs és aquesta estratègia de dir, mira, tenim això que estem fent en favor d'aquest col·lectiu i per tant ens rentem la imatge amb això. Com podem evitar el pinkwashing en turisme? Fent polítiques que realment tinguin sentit. És a dir, està bé comunicar el que estàs fent, el pinkwashing arriba quan estàs comunicant alguna cosa que no estàs fent. Per exemple, si l'única cosa que fas per exemple, en un hotel, en referència al col·lectiu LGTBI és quan arriba el mes de l'orgull, al juny, pujar una bandereta a recepció, i no hi ha cap mena de política darrere, no hi ha l'intent de crear unes polítiques, de crear un espai segur, etc. Això és pinkwashing. És només projectar una imatge que després no té res a veure amb el funcionament intern de l'empresa, de la institució o de l'espai en el que estiguem treballant. Hi ha diferents models a l'hora de poder gestionar la diversitat en una empresa o una institució. Tenim models dels que hauríem d'intentar fugir, com per exemple el model SEC, que és el model de gestió cega, que és aquest model que implica que les persones a les que tens a la teva empresa o institució no els hi mires res, no mires qui són, no mires de quins grups socials formen part. També hi ha el model, que és una mica potser contrari, de floc de neu, que intenta veure que hi ha persones que formen part d'aquest col·lectiu però que les redueix a un senzill token, no? O sigui, tinc una persona que forma part d'aquest col·lectiu minoritari i amb això jo ja em crec que sóc una empresa o una institució que sigui diversa. Cap on hauríem de tirar? Cap al model de gestió de la diversitat crítica, que implica tenir les dades a la mà, enfocar-les, mirar-les i treballar sobre elles. Està bé que en aquest moment encara no siguem una empresa o una institució que ja ho tingui tot arreglat, sinó que el que podem fer és justament mirar aquestes dades i a partir d'aquí començar a emprendre mesures, com per exemple el llenguatge inclusiu, les imatges inclusives, revisar tot el que estem fent per arribar justament al model de gestió crítica i entendre quin ecosistema estem formant part i com podem millorar-lo a nivell de diversitat. Actualment, el col·lectiu LGTB sí que és veritat que des del turisme es veu des de dues perspectives diverses. Una és la perspectiva purament empresarial, de tractar aquest grup com un nínxol de mercat, com una clientela més, i l'altra és aquesta part de tractar-lo com un grup social. El problema de la visió actual, empresarial, poc crítica que hi ha d'aquest col·lectiu és que es percep aquest col·lectiu, s'equipara la totalitat del col·lectiu a una part molt concreta d'aquest col·lectiu, a un grup social molt concret d'aquest col·lectiu que acostuma a ser l'home, que és blanc, que és nord-global, que és gay, que és jove, que s'ajusta als cànons de bellesa occidentals, etc. El problema ve d'això. No hi ha cap mena de problema en tractar el col·lectiu LGTB com una part més del negoci turístic, com un grup social d'interès més del negoci turístic. El problema és quan comencem a equiparar un grup social concret amb la totalitat d'aquest col·lectiu, perquè és un col·lectiu extraordinàriament heterogeni, amb una quantitat de necessitats, de voluntats i de motivacions extraordinàriament heterogènies i les hem de tenir totes en compte.
En primer lloc, sí que és veritat que cal transversalitzar les necessitats d'aquest col·lectiu a través de tota l'oferta que ja existeix. Igual que quan parlem d'accessibilitat universal. És una cosa que agafem, que apliquem, és una mirada nova i la transversalitzem per assegurar que tota l'oferta que ja tenim s'ajusti a les necessitats de tothom. I a més, també cal tenir en compte que podem especificar, que podem retallar, que podem fixar-nos dins del col·lectiu quines necessitats té cada grup concret i oferir coses que vagin dirigides a aquest col·lectiu. Per exemple, podem parlar d'oferta turística que va enfocada a la memòria històrica o a un tipus d'oci concret o d'un altre. És important sempre tenir en compte l'heterogeneïtat que hi ha dins d'aquest col·lectiu.